Moltes gràcies a tots per estar aquí, per ser com sou i per formar part d'aquest país. Nosaltres som bombers, som funcionaris, estem al servei del poble i tampoc tenim por. Nosaltres estem aquí dalt perquè podem i perquè volem estar aquí dalt. Però m'agradaria que tinguéssim un record també per les nostres policies, que potser també voldrien estar aquí dalt i no poden. Un aplaudiment per ells, sisplau. Moltes gràcies. Tots hem de posar tot allò que tenim per la llibertat. Les nostres eines són les mànegues i les urnes. Estem a la vostra disposició. Sense violència guanyarem la independència. Independència! Independència! Visca el poble! Visca Catalunya! Ways in the gobble, when I see, I wanna see. When I see, I wanna ways in the